El que més m'agrada és que els dies són més llargs. I clar, d'en ple de poder sortir al carrer i gaudir més de la gent. La calor, només dolent la calor. La calor, les cues, quan vas a la platja, la gent. El que m'agrada menys, pues la calor, està suat, que t'acabes de dutxar i mitja hora després ja estàs suant un altre cop. No? A l'hivern és com tot més apagat, més trist i a l'estiu pues tot el contrari. El que m'agrada més és que em puc banyar a la piscina. I anar a la platja, jo... Pues el que menys m'agrada a l'estiu és la calor, si estàs treballant. I el que més m'agrada és estar de vacances. Sortir, anar a la platja, però amb una paradeta també, prendre alguna copa, coses d'aquestes. Perquè el dia és més llarg. Home, la piscina, la platja i la muntanya també. També és també. La neu, la neu. La neu a l'estiu és una joia. Si vas al Pirineu i puges a dalt i toques la neu, tenir calor i estar amb neu, fer un ninot de neu a l'estiu està molt bé. M'encanta tenir la casa neta, que durant el curs doncs és una mica difícil tenir-la sempre arreglada. I segona, m'encanta llegir. I la lectura doncs, em dona molt de plaer i em prepara doncs, de nou el curs. Tot el que es pot gaudir, que els dies són més llargs, piscines, platges, solet... I el que menys m'agrada doncs, és l'aixafogó, suposo que com a la majoria. Viatjar ens agrada bastant i bueno, també ens agrada molt anar en moto i viatgem molt en moto. Yo vengo de un sitio tropical y me encanta mucho el calor. Y ya apetecía este tiempo tomar cosas frescas, quitarse un montón de ropa de encima. Las vacaciones, las minifaldas, los petitos, los helados y lo que menos, el calor. El calor a mí no me gusta nada. Que puedo comer helados y poder ir a la playa, a la piscina. Lo que menos me gusta es a ver, los deberes y también hacer un poco de ejercicio. Bueno, a mí me gusta que el verano sea largo y que sea bonito y que si hace calor poder ir a la playa y refrescarte y si no, pues quedarte en casa tranquila para no tener calor.